Hola de nou! Com esteu, elefants? Com estàs, Jum? Com estàs, Nicole? I Héctor, com portes el confinament? I Marcos, com està aquesta tenda de campanya que estàs fent a casa? I Andoni? I Celeste? És que sou molts, eh? I Martí, estàs cuidant de la teua germaneta? I Lisandro, tinc moltes ganes de veure a Enzo. Bueno, i de veure-vos a tots. Per a aquesta activitat necessitem, fixeu-vos bé, què serà això? Paper de cuina! Teniu a casa paper de cuina? Mireu, anem a agafar un trosset. Això és el que anem a fer. Un trosset. I anem a fer també què necessitarem més. Vinga, què necessitem? Rotoladors. Jo tinc quasi la caixa de rotoladors. Així, ¿vale? I anem a fer una tècnica de puntillisme. Per exemple, vaig agafar, pues a veure, tots els rotoladors que jo vulgui. I vaig esperar-vos a que agafeu el tros de paper de cuina i els rotoladors. Vinga, va, que vos espere. Estem preparats? Vinga, doncs anem a fer puntet. Com es diu la tècnica és puntillisme. Així que anem a fer poquet a poquet. Vaig a pensar primer què és el que vull fer, no? Això és molt important. Vaig a fer jo un paisatge de primavera, va. Puntet a puntet. Sense pressa, eh? I canviant de colors. Fixeu-vos bé. Puntet a puntet. Estic fent ara un solet. Vaig a fer un pardalet. Ui, no sé com m'eixirà, però vaig intentar-ho. A veure. Puntet a puntet. Així, no? Amb molta cura de que no es trenque, eh? I l'ull. Molt, però que molt espaiet. Vaig a fer alguna floreta. Puntet a puntet. I podeu també omplir-ho per dins, eh? Això es diu puntillisme. Vaig a fer així una altra floreta, diferent, amb uns pètals diferents. Fixeu-vos bé. La tija, puntet a puntet, anem fent. Un poquet de llespa, anem a fer un poquet de llespa. Bé, m'imagino que ja heu fet el dibuix que voleu. Jo pues, he fet un paisatge de la primavera i no res, m'agrairia un muntó que vosaltres putjareu en el Classroom pues, una imatge del vostre puntillisme que heu fet. És molt important fer-ho amb paper de cuina, eh? Val? I poquet a poquet. Això també és un tipus de mindfulness perquè estem molt atenent molt a l'activitat que estem fent. I el nostre cervell està ahí. I el nostre ull també. I la nostra mà també. Un beset, elefant. Adeu.